I de dades econòmiques negatives se n'han donades moltes al llarg de l'any, però n'hi ha una que resulta clau per entendre l'estat de salut de l'economia local. El nombre d'empreses en actiu a les illes, la tendència en aquest sentit, també és negativa. Aquesta és una imatge massa habitual a Palma i arreu de Mallorca. Locals buits esperant que algú tingui la valentia d'obrir una nova empresa. La situació als polígons industrials és similar. L'estoc de naus buides també augmenta. Any rere any es destrueixen empreses a Balears. Les estadístiques mostren que, tot i que el 2010 es van dissoldre una proporció menor de negocis, la tendència a la baixa s'ha mantingut. En aquests darrers 3 anys han desaparegut 4.865 empreses. S'han perdut moltes empreses, la normal és que en perden menys. Ojalà aquest any que ve ens puguem mantenir en el número que tenim i ho faci que dins d'aquests pròxims anys, 2 o 3 anys, el número d'empreses torni a créixer com era habitual aquí a la nostra comunitat. Les patronals recorden que per cada empresa que es dissol es destrueixen llocs de feina i augmenta la cua d'atur. Y hemos perdido en estos 3 años una mano de obra cualificada que será muy difícil poderla recuperar. La juventud, bueno, termina los estudios y se ve en una situación muy precaria para poder encontrar un puesto de trabajo. Y de ahí es donde está la pequeña y mediana empresa. Tienen que subvencionar a la pequeña y mediana empresa, pero con unas ciertas categorías. Aquest any nou, amb les eleccions autonòmiques, els empresaris creuen que serà de transició. Preveuen que serà a llarg termini quan el teixit empresarial es comenci a regenerar.